és que pasturar, oferir dels mobles, però venir cap aquí. Passau, preneu els seients. Allà darrere també aquelles cadires vermelles. Hi ha de gent allà. Sí. Hauríeu d'anar passant. Els que pasturen per mobles, poden venir, començarem. Els fileros. Passau cap en el fons, es veu millor. Se sent bé? Sí. Després tindreu tot el temps per mirar mobles i coses. Ara hem de començar la funció. Passau cap en el fons, molt benvinguts. Passau cap allà, però venir per aquí davant. Drets no mos convé perquè seran llarguets, és una missa llarga. Veniu cap aquí. Per favor, passau. Passau cap aquí, però. Allà hi ha un que passa. Volem començar. Si vos sembla, podríem començar. Bon dia i benvinguts a Marginàlia en aquest segon dissabte, dels primers dissabtes dels Vermuts. M'han dit que estic com un flam, que estic molt nerviós i que se me nota molt, per la mà. Els histèrics ho tenim mal de dissimular. Benvinguts, per tant, i només una petita introducció. És el segon dissabte, dels primers dissabtes de mes, que ens reunim per trobar-nos. Però avui és una trobada molt especial. Avui s'ha donat la causalitat i la vida està plena de causalitats que cau dia 2 de novembre. El dia 2 de novembre és el dia dels difunts. No podríem reunir-nos i aquí cantar boleros. Era necessari adaptar-nos. Però per mirar els nostres morts ja els hem mirat molt. Ja estan resant molt. Hi ha molts de cementaris. Nosaltres, Marginàlia, Can Gasà, com ens sentim marginats dels marginats, no volem mirar cap enfora. I hem fet aquest cartell d'aquest ninet va estar a la platja tirat i el recordarem. Però el títol d'aquesta trobada nostra, d'aquest memorial, diu Pregària i dol per la nostra tendresa ofegada a la Mediterrània. No són ells que són ofegats, és la nostra tendresa. Jo, si me permeteu, faré un poquet de guia d'aquest peregrinatge cap en el fons de la mar. Però voldríem començar amb un crit d'esperança. Tenim en nosaltres la Maria Antònia Gomila, la Petra Riera, que són de família, són de Can Gasà. En la Maria Antònia Gomila hem fet cents de trobades per compartir amb les famílies de Vallompí una casa de camp, els sagraments, els batigaments, els combregaments, els casaments.
i ella m'atreia les castanyes de foc perquè només de sentir-la cantar la gent ja resava, ja estava quieta i tranquil·la. Però estant de Can Guisà, que mentre es varen poder fer això, Can Guisà no varen tenir problemes perquè tot el que ens donaven, que era molt, anava a Can Guisà. La Maria Antònia Gomila i la Petra Reguera són de Can Guisà. I ara, per començar, una mica d'il·lusió, cantaran Imagina d'en Lennon, però amb una lletra seva. Perquè vegem que el problema és molt greu, que el genocidi d'Europa és terrible. En Jaume Mateu, president de l'associació de Can Guisà, ens llegirà, encara que sigui una estadística de tot el que calculen, en manco que sigui la meitat dels morts que hem enterrat a la Mediterrània. Bon dia i benvinguts. Segons l'ACNUR, que és l'Agència de l'ONU per als Refugiats, són més de 15.000 les persones que han mort a la Mediterrània des de l'any 2015 fins ara mateix en el seu intent infructuós d'arribar a Europa. L'any 2015 van ser 3.771. El 2016, que ha estat l'any més mortífer, hi moriren 5.000 persones. El 2017, 3.081. L'any passat, 2.275, i enguany, i no hem acabat l'any, sobrepassen el milenar. D'entre aquesta mortalitat insostenible i que ens ha d'interpel·lar molt més del que ho ha fet fins ara, no se sap amb certesa quants d'infants hi ha, però presumiblement el nombre és molt alt. Els milions de persones que durant els darrers 10 anys i de forma massiva volen entrar a Europa fugen de la fam, de les guerres i de les persecucions, i en un percentatge altíssim, en el seu desesperat intent de fugir de la misèria, cauen en mans d'organitzacions que trafiquen en persones. Es tracta, per tant, de víctimes de tota mena d'atropells contra la humanitat. No són, per això, ni malfactors ni criminals.
Són persones obligades a fugir del seu país, del seu territori arrasat pel pauperisme en tots els seus caires, la qual cosa els barra el pas a qualsevol esbós de futur. Per això no cal oblidar que el nostre benestar, en bona part, ha estat possible a força d'explotar les riqueses naturals de molts dels països d'origen d'aquestes persones que ara toquen a la nostra porta. O bé provenen de països i pobles massacrats per guerres que sols obeeixen a interessos externs, a estratègies geopolítiques dissenyades per perpetuar el poder absolut del món. I recordem sobre això que el 82% de la riquesa generada en el món acaba en mans de l'1% de la població mundial. També farem bé de no oblidar que no fa tant d'anys, en aquesta illa nostra tan maltractada, molts dels que la patien hagueren d'emigrar empeses bé per l'escassetat o bé per la guerra. Oblidar aquestes morts de la mar que presumim que és nostra és una ofensa que difícilment pot tenir perdó. No escoltar el clam dels nins que s'hi ofeguen aferrats a sa mare, un crim que pagaran o que pagaran molt cara la nostra condició humana. Fa 5 anys, quan vaig veure per primera vegada la foto d'Aylan Kurdi, aquest infantó tirat a la platja, per no embotxir, per no enfollir, vaig haver d'esclatar amb un escrit. M'agradaria avui compartir-ho, perquè és un escrit no és meu, podria ser un clam de tots, però jo no som capaç de llegir-ho. Però aquí, el meu nebot, Albert Martínez Artiaga, hi posarà veu, hi posarà entusiasme per contagiar-nos aquests sentiments. Hola a tothom. Bé, llegiré aquest article que va escriure el Jaume, que es diu Vergonya de pertànyer a la humanitat, sobre aquest nin que va aparèixer en aquesta platja. A l'estample semblava un ninó adormit, arrufadet, ben mudat, fins i tot amb els calcetins i les sabates al bressol immens de la platja. Talment com si una sobtada son l'hagués sorprès i retut a mitja tarda. Per completar la imatge idíl·lica només començava a percebre al fons el bou-veribou de les ones d'una mare calma. Semblava la representació del nin Jesús a un Betlem modern, talment com si Dalí ens plasmàs la infantesa del Crist de Sant Joan de Déu, que ell crucificà, mirant la barca parada del naufragi de la humanitat a l'arena de Port Lligat. Semblava una composició fotogràfica com les que sovint fan les meves nebodes de sues fillons. El cop a la boca de l'estómac sembrà calfreds per tot el meu cos quan vaig imaginar-me que era un nebot meu, que jo l'havia estret dins els meus braços i havia jugat amb ell aquella mateixa tarda. Però Aylan Kurdi, el nin de 3 anys que havia caigut al mar juntament amb la seva mare i el seu germanet gran, estava mort. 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 Arrufadet, amb la mudada del ramadà i les sabates noves. Mort ell. Mort jo. Mort tu. Mort tots. Mort teu. I la raó de viure, i l'esperança, i la justícia, i la llibertat. Des del fondal de la impotència em neix el crit d'Eve de Benafini, la presidenta de les Mares de la Plaza de Mayo, que en la seva darrera carta al seu paisà Papa de Roma es plantà davant el mur de les bones paraules de l'encantador de serpents per provocar-li el clam de la humanidad. ¿Dónde estaba Dios cuando aviones cargados arrojaban vivos nuestros hijos al mar? Venerable àvia Mundal, exemple heroic de la perseverança en la lluita per la justícia històrica, jo no sé on estava Déu, perquè no sé si està en qualque lloc. Almenys el nostre cantant argentí Atahualpa Yupanqui estava segur
que Déu dinava cada dia a la taula dels senyors. No sé on està l'inexistent, però sí sé on està i on estarà el qui es fa passar com el seu representant a la terra. Mentre el dolor i la tendresa crien un còlic de ràbia a les misterioses profunditats de les meves entranyes, em refugio a l'esqueix de poema que guarda escrit a l'arxiu de la tristesa i que vaig publicar al diari del pelegrinatge al Burundi amb l'infal·lible títol «Dels negres ajuden a fer fosca», recordant les matances de tots els innocents del món. Vull ésser un can, un cuc, un caragol, un pi, una mata, un mag. Qualsevol cosa manco home, brostat de la humanitat, aquesta tarda. Per expressar-nos aquest cinglot que mos hauria d'entrar molt endins. La Maria Antònia mos cantarà ara una cançó molt hermosa treta de Cinema Paraíso, que ella també ha traduït. La cantarem en original, la farem en italià perquè és molt bo pensar italià, però és tot... Sí, és ficar-se a dins la pell de l'altre, no? Diu poc, si tu fossis els meus ulls per un dia, veuries la bellesa que hi ha dins tu. Si tu fossis el meu cor per un dia, veuries el que jo sent quan estic abraçat a tu. I si fossis la meva ànima per un dia, veuries el que me va enamorar de tu. Comprendreu com anant a fer una cerimònia encara que fos davant un pi, una veu com aquesta, pasaban els anys y ya no vi del que res. Ahora quisiera dar la bienvenida a unos amigos árabes que hoy nos han querido acompañar, porque nuestra idea era un poco acercarnos al origen, a la tierra de estos niños ahogados en el mar. Tenemos aquí a Fran. Nosotros nos vemos con mucha frecuencia aquí en Marginalia y también en Canguesá, con estas tocaditas, y le llamamos el tunecino, porque él viene de Túnez, pero donde lo veis es un estudiante de filología, etc. Yo le pedí que hiciera un escrito, que lo ha hecho, algo que él
le ha salido totalmente del mismo. Después, bienvenido imán. Tenemos aquí un imán, pero es un imán voluntario. Él es un estudioso del Corán. Él sigue con esta idea de seguir profundizando. Y también está muy sensible, muy solidarizado. Yo, por la confianza que tenemos, por las veces que yo he ido también a las mezquitas, le he pedido que por favor, después del escrito del tunecino, nos hiciera una oración en árabe por estos niños. Buenos días a todos. El drama migratorio se hace más fuerte en el seno del subdesarrollo, del hambre, de la falta de oportunidades y la misma pobreza. Los grupos humanos desde la clandestinidad precisamente son aquellos que se ven abocados a nuevas expectativas de trabajo, de estudio o simplemente se buscan alternativas para poder vivir, en la medida que la violencia y la misma guerra son factores que denotan la inmigración. El Mediterráneo ahora es un nuevo mar muerto, una fosa colectiva en la que nadie tiene capacidad de saber a ciencia cierta el número de personas muertas o asesinadas. Desde el estrecho de Gibraltar a Lampedusa, Malta o islas de Grecia, desde los barcos chatarra a los camiones patera, las principales víctimas de esta drama son los niños que traen a sus espaldas historias traumáticas. Algunos de los más pequeños, sin saberlo, viajan en el vientre de sus madres a tierras lejanas y nacen por el camino o en el lugar de llegada. Entre los más vulnerables se encuentran los niños que viajan solos. Esto aumenta el riesgo de ser víctimas de trata, de sufrir todo tipo de violencia o explotación de manos de las mafias u otros individuos, o de poner en peligro sus vidas cuando desafían las medidas de control de fronteras más despiadadas. Muchos de ellos terminan desapareciendo sin dejar huella. En algunos casos pierden a sus padres debido a la violencia o a las condiciones del viaje. En otros proceden de numerosas, muy pobres familias que se deshicieron de ellos o les embarcan con la esperanza de que consiguiera un futuro mejor para todos. Y lo más dramático son las imágenes de muerte de niños ahogados, huyendo de la muerte en sus países y se enfrentaron con otra muerte más cruel. Desde luego viven circunstancias que impacten de lleno en el bienestar de los niños, comprometiendo en muchas ocasiones su salud física y mental y dificultándoles el disfrute de derechos tan básicos para ellos, como la educación, el juego o crecer con buena alimentación y una vivienda digna y estable. Estas privaciones y experiencias tendrán consecuencias de por vida y en muchas ocasiones les impedirán desarrollar todo su potencial. Com a bon predicador sempre m'agrada fer parèntesis. Quants de tunecins passen per nostre costat de Timor i res més, i darrere hi ha aquesta sensibilitat y aquesta capacitat de reflexió que ara hem escoltat. Ahora con nosotros el imán. Muchas gracias a ustedes. Digo en árabe, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Es el saludo principal en el Islam. Assalamu alaikum significa la paz a todos ustedes, sean de cualquier raza, de cualquier religión. Assalamu alaikum es la paz a todo el mundo. Es como un himno en la cultura del Islam. Pues lo repito, Assalamu alaikum. Estos pobres niños, como ha dicho Jaime y todos los participantes, muchísimas gracias. Es una tragedia muy fuerte para todo el mundo, sobre todo cuando hay niños en el mar que mueren de esta manera
muy trágica, y esto de verdad daña los corazones del mundo. Ya sabéis las causas económicas, políticas, y no vamos a entrar, pero es una iniciativa. Cuando me llamó el señor Jaime, me activó a venir aquí. Muchísimas gracias, y gracias a todos los participantes y a todos ustedes que estáis aquí. Voy a empezar la súplica en árabe, como me han pedido mis hermanos, y antes de empezar también quiero decir que los cristianos en el Corán le llaman el Corán, que es palabra de Allah, palabra de Dios, hermanos de la familia de la Biblia, la familia del libro. Así se llaman todos los cristianos y cristianas, hermanas y hermanos en el Corán. A los judíos lo mismo, que tienen el Taurat y la Biblia. Para nuestros hermanos que son ustedes, cristianos, pues se llaman la familia del libro, la familia de la Biblia o del Taurat. Empiezo la súplica en árabe. Alhamdulillahi wa shukru lillahi subhanahu hamdan yaliqu bi jalalihi wa azimi sultanih. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. والصلاة والسلام على رسول الله عيسى خيسوس عليه أفضل الصلاة والسلام. دعاء. اللهم إنهم عبيدك وأبناء عبيدك وأبناء أمتك. أنت خلقتهم ورزقتهم وأنت أمتهم وأنت تحييهم. آمين. اللهم فاجعلهم لوالديهم سلفا وذخرا وفرطا وأجرا. آمين. وثقل بهم موازينهم وأعظم بهم أجورهم. آمين. ولا تحرمنا وإياهم أجورهم. آمين. ولا تفتنا وإياهم بعدهم يا رب العالمين. آمين. اللهم ألحقهم بصالح سلف المؤمنين في كفالة خليل الله أبراهام وأبدلهم دارا خيرا من دارهم. آمين. وأهلا خيرا من أهلهم. آمين. وعافهم من فتنة القبر ومن عذاب جهنم. آمين. اللهم اجعل لهم من فوقهم نورا ومن تحتهم نورا للوث نور ومن خلفهم وعن يمينهم نورا وعن يسارهم نورا. Estos pobres niños, la luz para todos ellos. من نورك يا نور السماوات والأرض. اللهم لا تعاملهم بما هم أهله بل عاملهم بما أنت أهله. آمين آمين آمين. Muchísimas gracias. Perdoneu si allargam un poc, però és un memorial i mos sentim molt units i molt ple, però passa ara que nosaltres no estem tan lluny. Tenim la Mediterrània, però tenim també una història. Nosaltres aquí tenim molta cosa dels àrabs i ara ho demostrarem en família, perquè avui tot està pensat en família. Tenim el cunyat meu, però li deim el pagès a Can Gasà, perquè fa més de 40 anys de voluntari Can Gasà que ve a cuidar el camp, i li diuen Bosch Alcover, nebot de mossèn Alcover, i és molt àrab. I mos cantarà una de les coses que han quedat més d'aquell temps, que són les canciones del campo. Pero como tiene una hija que toca piano y estaba muy preocupado que él no se sintiera solo, antes Ana María nos tocará lo mismo pero al piano y después cantará Toni. Una adaptació que va fer el pare Martorell d'una cançó tradicional, una tonada de Coll Olina de Dalt.
Direu, sí, mireu, està gerat, això fem-me artista. És una manera de... Ara veurem si no surt això. Sí, per exemple, anem. Quin blat hi ha per aquí? Quin blat hi ha per aquí? Qui no poden ser ja dones? Les arestes seran bones, les arestes seran bones i per fer entener de molí. Sol ja se'n va a la posta, el sol ja se'n va a la posta, i jo darrere esperai, la dona no hi ha de mai, amb aquella via vostra. No me rico solo. Jo la comendo més coll i cap a les pluixes. Cercant la llana més fluixes, ai, cercant la llana més fluixes, i em vaig acabar l'imoli, un acte de família com fèiem avui, amics i família, jo trobo que no havia de faltar. Ara entrant ja directament a la part africana. La germana meva, la Joana, també aquí hi ha en Sil i això, un moment donat, Mallorca va agafar el Burundi com una pàtria més, com un eixample més. I hi va haver persones mallorquines com en Silvi, com d'altres, com la Joana també, la meva germana, que prengueren el Kirundi. I quan jo hi vaig anar i vaig fer negres de juny, fer fosca, vaig agafar una cançó de Bressol i la va traduir un dels que millor sabia Kirundi, que era en Sebastià Saló. Ara ells han agafat aquesta cançó de Bressol i n'han fet una espècie de composició preciosa. Actuaran, bueno, hi haurà la Joana, que ho farà en Kirundi, on és? Pot ser que en Sil llavors s'entusiasmi i li contesti de per allà? Ah, sí. Però llavors hi haurà l'Albert, la Bàrbara i Naina Maria, que faran la traducció en tambors africans. Mira, quan en Jaume m'ho va dir que feien un homenatge a tots els al·lots que havien quedat a la Mediterrània, jo que vaig estar en Burundi, vaig estimar molt aquell país, l'estimo encara, vaig pensar que també allà hi ha molts infants que moren, no moren a la Mediterrània, però moren de fam, moren orfes. Als anys 72, quan hi va haver la guerra entre Hutus i Tutsis, van quedar moltíssims infants orfes. I jo, quan me va dir això, dic jo, no puc estar sense dir també que m'uneix que tots aquests infants, tot aquest país. I en Jaume, quan va venir a Roma, va escriure aquell llibre.
Jo, en primera, ja tot el que hi ha escrit en Kirundi ja som incapaç de dir-lo, ja perquè fa molt d'any que no hi som. Però una estrofa en Kirundi perquè vegeu quina classe de llenguatge és. Però llavors és en Sil, que jo li he dit si ho volia fer i m'ha dit que no, nosaltres ens fa de nostre en Kirundi tot. Que avui commemorarem els dies dels difunts i feia tot això. Bueno, jo vos diré les trofotes. Això és cançó de Bressol i en Kirundi se diu Igihodzo. Mireu quina diferència hi ha, cançó de Bressol i Igihodzo. I jo vos diré Hora, hora nkwingingi, hora gitu chitutu, gituriza baviei, ingumba, ingumba zikijirugwa, hora, hora, hora umana wanje, hora, hora. No continuo perquè tanmateix no m'enteneu. El foc de la meva casa, el foc del meu cos, el foc de la seva presència, a punt de tornar a engendrar. Gelma, tu que m'has fet reposar, ets el caminoid de la casa, amagat, però que mai s'esguerria. Abans d'infantar-te, me sentia forçada a sortir per al portal del darrere, per la vergonya de semblar a Xòrquia. Ara, pas per la portalada de davant, talment els nobles i els capdavanters. Gelmet, quina grella meva, Gelmet, deixa
deixen que t'endolci la vella amb el bàlsam. El meu cor està de gorrita tan lluny com la lluna. El meu cor està d'estimar-te tan a l'abast com la porta de casa. No n'hi no, estimat meu. Joana m'ha convidat a tocar plegats el Pare Nostre del Quironde i jo no m'hi he pogut negar de cap de les maneres, per molt de motius. Primer perquè m'ho demanen a Joana, som molt d'amics, de menjar. I segon perquè m'estim molt el Burundi i m'estim molt aquesta llengua que utilitzen els Burundi, una llengua superexpressiva, superpoètica, que m'agradaria que tots no poguéssim entendre, però com que me'l van passar més de mig any estudiant-la i així tot me'l va costar aprendre-la. Hi ha una cosa que crec que la majoria d'aquí sabem, que és el Pare Nostre. I llavors, aneu seguint el que direm i això vol dir això, això vol dir això. Dawe watuese uri mwijuru, izina yawe nirina hatwe, ugani gawe nibukwire hose, ibrushaka nirigirwe kwisinko mwijuru. Això no és Pare Nostre, ara deim el nostre Pare. Udu hinyokurya bidukwilo yumusi, uture kuriri bichuro vyachu, nkukonatwe ture kurira batugiri enabi, tudo terera i bituosha nabi, yamara do kizakabi. Amen. Jo somiava que fer un memorial molt especial per aquests infants, però mai me pensava sortir tan i tan florit per molts d'aquesta família i aquests amics de Can Guisà. Entrant ja dins el darrer bloc, i anant molt bé perquè volíem dedicar una horeta en el memorial, i ja és el darrer bloc, i és dedicat als nostres nits. Quan fèiem intenció que un infant vés aquesta foto i li escrivís en aquest nin, però va ser impossible. Sa mare, la Cati, que és la treballadora, la directora, la subdirectora, la secretària, la mare de l'escola de Can Guisà, va fer un enginy, i és que en lloc de fer xerrar els nins aquí, ella va anar xerrant els nins. I ara us ho dirà. Però a continuació, la Pina, que ha vengut amb una cadireta, mos cantarà una cançó de bressol. Aquesta cançó de bressol que aquests infants no sentiran mai. Quan van embadillar la Maria de Lluc, la Maria Antònia va cantar una cançó de bressol. I la padrina va dir: i jo que no em puc cantar una, i avui també farem el mateix. Cati, explica-mos-ho. Seré breu. Bon dia i moltes gràcies per venir en aquesta pregària de Dia de Morts, perquè al cap i a la fi els morts a la Mediterrània també són nostres. Bé, en un principi havíem pensat demanar a una nina de 10 anys, de Maria de Lluc, com ha dit en Jaume, que escrivís una carta al petit Aylan Kurdi, trobat tràgicament mort a la platja. Li vaig explicar amb bones paraules que hi havia molta de gent que intentava arribar a Europa amb esteres perquè als seus països d'origen hi havia guerres i patien fam i moltes altres desgràcies. Ho va entendre perfectament i tot anava bé fins que li vaig mostrar la fotografia del petit ofegat. En aquell moment el seu semblant es va transmudar i es va negar en rodó a escriure la carta. No vaig insistir, estava clar que qualque cosa no encaixava en el seu cervellet. Pensant en això, decidiren que seria bo demanar l'opinió dels nins de la tribu, perquè mai no li demanàvem esperar que tenen sobre les coses.
i resulta que podem aprendre moltes coses d'ells. De forma individual vaig repetir el procés en 10 nins d'entre 8 i 13 anys, inclosa Ana Maria de Lluc. Les conclusions de tots ells, gairebé, varen ser les mateixes, que no es podia consentir de cap manera que hi hagués criatures tan petites ni cap persona morint en l'intent d'aconseguir una vida millor. Que no és just, que no està bé que hi hagi tanta desigualtat, que per què no els podem ajudar si nosaltres tenim tantes coses i tant de mitjans. La paraula injust es repetia una vegada i una altra. El sentiment comú davant la colpidora fotografia era de pena. Els seus ullons, oberts com a plats, expressaven la falta de comprensió davant de tanta injustícia. Els nostres nins són el futur, un futur que li s'és negat a tantes i tantes criatures. No els podem educar en la ignorància, en el mirar cap a un altre costat perquè no faci mal, perquè no van nosaltres. Si ells ho tenen tan clar, si ells parlen d'injustícia, de solidaritat, de mirar directament el problema, si ells estan sobrats d'empatia, perquè no els educam, per no mirar cap a una altra banda, per no ser egoistes, per lluitar per un món més equànime. Tal vegada siguin ells que hagin d'educar tal vegada siguin ells que hagin d'educar els adults, els que tinguin que fer una gran revolució. Han de preferir nins que lluitin contra la injustícia que xotet de cordeta. Deixem que els nostres nins siguin revolucionaris, que s'incomodin davant del capitalisme feroç. Deixem que siguin com són, generosos, empàtics, valents. Ensenyem-los a fer servir la seva sort per lluitar contra la desigualtat, contra la pobresa i l'exclusió. Que la mà on juguen els nostres infants no sigui més la tomba d'altres. La Pina és una joierica molt dolenta, com veureu. Com podeu veure, jo aquí ja no faig aquí. Pinta el que és, la nostra Pina, li contaràs. Quan li vaig dir va dir que sí, ara sí. No, jo me crec que només seríeu 4 o 5 a canviar. Quan disculpen i sortirà el que sortirà. Jo això no sé si ho sé. Som, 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 vine, vine, vine. Som, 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 vine per tothom. Si la som venia, jo m'adormiria. Si la som no ve, no m'adormiré. Som, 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 vine, vine, vine. Som, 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 vine per tothom. Sora baixa porta el sol, plorinyava l'infantó. No ploreu, no enlleva, no, que mare te no val. Som, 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 vine, vine, vine. Som, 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 vine per tothom. Ja. Ara per tancar aquesta donació, abans d'acabar, la Maria Antònia mos cantarà una nadala, que és d'en Pep Alba, i que va guanyar un premi, una Nadal des de Manacova,
A mi m'agrada molt, pots que li vaig encomanar. És Sol per tu. Sols per tu. Voldria demanar un gran favor. Crec que m'ho farem mútuament, perquè hi ha un llenguatge per recordar el món nes, i ho fan per tot el món, dels nostres sers estimats, que són aquí però no els veiem, que és amb un minut de silenci. Ara, si vos hi sembla, podríem fer aquest minut de silenci i omplir-lo de noms. Jo en tenc un. He adoptat un ninet que està en el fons de la mà. Li he posat el nom de mon pare. Li diu Mateu. Habibi. Habibi vol dir estimat. I és un nen que me va impressionar molt. Quan la policia s'hi va acostar i va registrar les seves vestidures per veure si trobava qualque detall per saber d'on era i d'on venia, només trobaren que qualcú que l'estimava molt l'havia cosit en el forro de la seva casaca les notes de bon estudiant. Ara el meu fill tocaria estar a la universitat, però està aquí ara entre nosaltres. Un minut de silenci i per acabar demanaré, com sempre, un favor molt important a la Petra i a la Maria Antònia, i és que mos cantin Espia Jesús. De què és? Sentit. Li tenc encomanat, ella viurà molt més anys que jo, que l'únic que vull que me cantin just abans d'incinerar-me sigui aquest Pia Jesús, perquè vaig dar un moment de silenci i mos cantarà Espia Jesús. Jesús.
Aquesta és la manera de tant que ha fet possible que avui ens trobàssim el dia dels morts i, sobretot, tingués aquesta bellesa i aquesta dignitat que hi ha hagut avui. Ara continuarà a l'altra banda, però abans, com feien les esglésies, els avisos d'aquesta setmana són els seguents. Dissabte, primer dissabte que ve, cau dia 7, 17 de desembre. Ja ens acostem a Nadal. D'aposta farem una trobada, com avui, i se diu Matines Primerenques. Quan una figuera fa figues abans, li diuen figues primerenques. Hi ha un grup, que ja aquest dia ja vos contaré, que és el Club d'Horizonte, que s'encarregarà de tot. Vendrà la Sibilla, vendrà les modes de calenda, aneu fent ja propaganda. Però ara en sortir hi ha uns amics, na Malena, na Margalida, na Tonyi, el seu fill Tònits, que mos faran bunyols. No sé la cosa com va perquè jo som molt nerviós, però m'he oblidat i tot dels bunyols. Anau menjant els bunyols. Tenim una mica de vergonya. Mos agradaria que tot això pogués ser totalment gratuït, però no podem. Dissabte passat, el que vam poder replegar ens va semblar més. Avui vos demanam un poquet el mateix. A l'entrada hi ha un pixó gros, un posat gros aquesta vegada, que diu taquilla inversa. Però les taquilles inverses van als artistes. Els artistes no només no cobren res, sinó que paguen. Així que tot el que caigui dins aquest quixonet serà per bunyols, serà per el que sigui. Però mentrestant, encara després, són les 12:15, voltau, però anar fins en el fons de tot, per veure tot el que hi ha. Els mobles acabats, els sense acabar, perquè necessitem del pes per continuar, perquè no hi ha dret que això s'hagués de tancar. Però sobretot necessitem el que ens donau, que és aquest coratge, aquesta escalfor. Llavors podeu imaginar durant tot el mes amb quin entusiasme els amics de Can Guisà preparen això. Fins i tot es repararan una cadira que s'ha espanyada perquè ho reparen tot. Una paraula una vegada més, moltes gràcies i a llaure. Gràcies. Gràcies. Gràcies.